Molt bé. Vaig a contestar-li a la senyora Carceller. En ajudes de llibres, mira, senyora Carceller, no ha dit res de nou. És a dir, vostès continuen en lo de vostès i ja està. És a dir, jo dic a vostè que els requisits són, vaja, que no poden accedir pràcticament ningú. I la prova la té, clar, se deixa tot en ares de les comissions d'ajudes d'emergència. Clar, de benestar social, el que va allí ja, és que ja va, que no té ni va passar el dia. Però bé, 286.000 euros, que com he dit a la baixa, clar que baixen, 8.000 euros, les aportacions a la Societat Civil de Monasteris del FINAC, però no baixa perquè baixa la recaptació de l'IBI. I baixa la recaptació de l'IBI perquè n'hi ha descomptes d'IBI no per la gestió, sinó perquè hi ha hagut una revisió a la baixa, també. Segons l'escriptura de Constitució de les societats civils, en 1976, resa, ho diu, en castellà, però jo vaig a traduir-ho en valencià, es faran càrrec de totes i cadascuna de les despeses que originen aquestes urbanitzacions. Aleshores, com cada any, també li torne a preguntar al senyor Babé, representant de Pavalur, o a vostès, per què no han demanat les urbanitzacions abans i ser dret que tenen, segons vostès, abans del conveni. Per què no ho han demanat per via judicial? Perquè no estem parlant de 4 euros. Si estiguem parlant de 4 euros, com aquell, mira, ara s'ha fet el conveni, doncs se fa en pau. Un conveni de col·laboració. Perquè ja ho diu el conveni de col·laboració. És voluntat de l'Ajuntament, és voluntat fer aquesta aportació. No és obligació. Doncs per què no ho han demanat per via judicial? Vol que digui per què? Perquè no els correspon aquest servei. Perquè no els correspon. Perquè no tenen dret a d'això. Després, en el tema de la promoció del valencià, vostè ja ho sé que és una política amb ADN PP total. Intentaríamos... Mire, els pressupostos, tot això que veuen així, és la documentació dels pressupostos i no està tota imprimida. Està tota en castellà. Tota. I no volia dir-ho, però vostè m'ho fa dir. Memòria de l'alcaldia explicativa. Tot en castellà. Informe económico-financiero. Tot en castellà. Després, estado d'ejecució. Totes les partides en castellà. Sí, a vostè, clar. I què? Clar. Doncs jo, perdona, que tinc el mateix dret que a vostès les donen en castellà, tinc el mateix dret que me'ls donen en valencià, que és la meva llengua, i damunt li vaig a dir una altra cosa. Ara després me contestes. Senyora Rosa, que han anat a col·legis de pago. silencio. No tenen ni educació a vegades. No volia dir-ho, però ja li ho va dir. Sí, clar. Sí. Señor Babé, no usted también, por favor. No me insulte. Tiene el turno de intervención el señor ¿Eh? Esteve. Por favor, le ruego silencio. Señor Babé. I ara, quan li toca el turno, li demane que rectifiqui el que acaba de dir, l'insult que m'acaba de fer. Señor Esteve, continúe. Continue dient que és un dret el que tinc, el mateix que vostè i el mateix que tots els que estem així. Perquè damunt és un acord plenari, que per unanimitat els partits polítics van dir que la llengua vehicular era el valencià. I jo tinc que aguantar any rere any a que me ningunegen i a que me falten el respecte en la corporació municipal. Donant-me això en castellà, la senyora alcaldessa dient que a poquet a poquet anirem fent les coses. La senyora Carceller, que si en el calendari del contribuyente, claro, si lo hacemos en valenciano, pues ocupa el doble. Pues fas-la en valencià i lleva el castellà, que és la llengua vehicular i complisca l'acord plenari. Això és el que té que fer vostè. Veu que no saben gestionar? Si pareixen més oposició que govern, moltes vegades. L'altre dia en el ple me va fer una pregunta, o un pre, que no sabia ni el que era, que per cert, després li contestaré. Dit això, clar que n'hi ha mancança i la mancança de gestió de vostès, la prova la tenen en els pregs i preguntes que hem presentat des de Compromís, perquè no xafen el carrer. N'hem presentat 300, més de 300, es poden comptar. Això és senyal que vostès, els regidors del Partit Popular, no xafen el carrer. I això és així, no m'ho pot discutir. O han vist com està el nucli antic, deixat de la mà de Déu. Estableix de la piscina. Me diu l'altre dia a la comissió la senyora Carceller que estableix de la piscina, això és obligació de l'empresa que contracta d'arreglar-los. Doncs estan arreglant-los els operaris nostres. I això, diga vostè el que diga, però m'ho han dit ells mateixos. Per tant, per això han fet una partida de 6.000 euros. I clar que llevem aquesta partida, perquè com no es toca, doncs volem que aquesta partida vagi a tot això. I aquesta és la proposta de Compromís. Després, un detall xicotet, per xicotet que siga. Home, 2 mesos és un exemple de la gestió. 2 mesos per desenxufar el foco del corro del barri d'ahir davant del Caferro o de la casa del metge. 2 mesos, totes les nits encenent-se el foco. Pam, il·luminat, i dic, aniran a fer alguna cosa esta nit així? No s'han enterat?
i no està en el programa. 2 mesos per... Pues, això és una prova de com funciona tot el que més. 86.000 euros de l'autobús. I això, senyora Carceller, han vist com va l'autobús? Clar, si no estem cegos. Clar que no estem cegos si el vegem. Però la pregunta és a vostè, i conteste-me-la, si vol, què és el que han fet vostè en els 3 anys per a minorar aquesta aportació municipal? Perquè propostes per part de nosaltres n'han tingut. Vostès que han fet una crideta de telèfon, que és el que s'estila, o un WhatsApp, envien un WhatsApp, una crideta de telèfon, 2 cartetes, tant pel tema de l'estació Adif, se relacionen així en cartetes, però després no se passa a l'acció. No contesten, no passa res. Ja veuen el que diuen. Home, per l'amor de Déu, es vaig dir que preguntaren a veure què calia per a que l'autobús anara a l'estació de Rafelbunyol del metro y al hospital de Sagunt. Oh, hemos llamado y nos han dicho que no puede ser y tal. Bueno, pues home, pues algo més se podrà fer. Algo més se podrà fer perquè des de sempre els autobusos han parat en Puçol i el de Puçol ha parat en els altres pobles. Així és que algo es podrà fer. I això, el que vostè ha dit abans, vostès més de govern pareixen oposició. Així és que repensen-seu i ara me contesta el segon turno. Gràcies. I si n'hi ha tercer, si volen, farem. I vostès té l'ocasió, ara després, bueno, crec que s'ha acabat el segon turno, el senyor Babel ja ha passat ja, que no sap ni com funciona això.